Barcelona i Badalona gaudeixen de milers d'activitats esportives cada setmana, però hi ha barris on l'esport no arriba. Un dels objectius de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona és aconseguir que els infants i joves d'aquests barris gaudeixin d'activitats esportives en horari no lectiu. Avui, a Sagrat Cor Besòs, trobada de futbol sala. El Col·legi Sagrat Cor Besòs del districte de Sant Martí s'ha convertit en un dels escenaris idonis per assolir el repte. 9 equips de benjamins i alevins de les escoles La Pau, Eduard Marquina i Concepción Arenal s'han reunit amb els de Sagrat Cor Besòs per celebrar una trobada de futbol sala. La jornada, que forma part del programa Convivim esportivament, promou la integració i la cohesió social en zones desafavorides de la ciutat. Està organitzada per la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona i ha comptat amb el suport de tècnics i monitors de l'entitat, les famílies dels participants i l'AMPA del col·legi, que ha preparat un bon berenar al final de la jornada. Los cambios que he notado a partir de que él realiza la actividad, pues son cambios, digamos que muy buenos a nivel personal, porque ha cambiado mucho en el sentido respeto, en el sentido compañerismo y se siente en armonía cuando participa en algún campeonato de fútbol. La impresión que tengo del monitor, es que es una persona muy responsable y les está enseñando bien su trabajo, o sea, les inculca mucho al deporte, que es súper bueno y sano para la salud mental y del cuerpo. Que hemos estado jugando partidos y los dos los hemos ganado. Que ganemos los partidos y que mis compañeros que estén orgullosos de ganar partidos y ya está. La trobada ha estat un èxit, però la cosa no acaba aquí. També és el tret de sortida de les lligues recreatives, que se celebren durant el segon trimestre amb nens, nenes i famílies dels barris on s'implementa el programa Convivim. Un exemple més que l'esport de competició també inclou valors humans.